Estem a punt per les revetlles de Sant Joan i de Sant Pere. Revetlles que aquest any, per motius evidents, seran prou diferents, però que segur tenen de nou com a element distintiu l'ús de la pirotècnia. Llançar petards és motiu de diversió per molta gent, però també de patiment per molta altra. Això cal tenir-ho present. Cal entendre uns límits necessaris. Ningú parla de prohibicions absolutes, però sí d'un canvi d'hàbits necessari. Més empatia i menys soroll. Pensem que les explosions poden suposar una tortura, un veritable patiment per persones amb trastorns de l'espectre autista, malalts d'Alzheimer, altres patologies que els fan sensibles als sorolls extrems. La fauna autòctona, especialment els animals de companyia, que viuen a l'entorn urbà, pateixen de vegades de manera intensa. Gats i gossos pateixen taquicàrdies, tremolors, ofec, pèrdua de control. Això no és divertit. Això és molt dur per les mascotes dels seus humans. Com a responsable polític de benestar animal, no vull ser indiferent a aquesta situació. Pensem en els altres, entenem que ens cal més empatia i menys soroll. Per això proposarem al ple municipal el suport, i esperem que sigui unànim, a una moció que propugna l'ús d'una pirotècnia més responsable, fomentant-ne la de baix impacte sonor, limitant amb un calendari, un horari i uns jocs els usos de la pirotècnia. També treballarem un reglament que faci possible tot això. Per part de l'Ajuntament, establirem un compromís que a les celebracions pròpies farem ús d'una pirotècnia molt més basada a l'efecte visual i menys a la d'alt impacte sonor. Per tant, recordem, arriba la revetlla. Pot ser molt divertit llançar petards, però hi ha persones i animals que pateixen. Per tant, fem-ne un ús responsable, sisplau. Intentem disfrutar al màxim malgrat la circumstància que estem vivint, però sisplau, més empatia i menys soroll.